3villasmedia.cat. La veu i la imatge de les Tres Viles. Sant Vicenç de Montalt, Sant Andreu de Llavaneres, Caldes d'Estrac. El so de la costa del Maresme. Tres Viles Mèdia Ràdio. Tres Viles Mèdia. Doncs avui, després de 3 anys, tornem a rebre a la gent del bar-restaurant Metro de Caldes d'Estrac. Aquí als estudis tenim a l'Enric Pasqual, encarregat de Metro. Enric, bon dia. Bon dia. També com encarregat en Jordi Naval. Jordi, bon dia. Bon dia. I la cuinera, la Marta Grau. Marta, bon dia. Bon dia. Ells tres avui venen no només a parlar del que fan dins de Metro, sinó d'una iniciativa que ara fa uns mesos van tenir aquí a Caldes d'Estrac. Parlarem d'aquí una estoneta de què tracta, però té com a principals ingredients una coca i la gent de Caldes d'Estrac. Però perquè la gent potser no coneix què és Metro, començaré preguntant-vos el principal. Com i quan neix el projecte Metro? Neix farà 4 anys, justament ara, i com a iniciativa d'un creixement professional. Després de molts anys treballant a l'hostaleria, ens han dit a fer alguna cosa diferent i nostre. És fàcil fer aquest pas de passar tu a ser un treballador de l'hostaleria a ser responsable a portar, en aquest cas, un bar-restaurant? Bueno, al final acaba sent un procés que vull dir, fàcil o difícil, ho fas amb amics i ha estat molt més fàcil fent-ho així. I ha sortit bé, la prova és que a dia d'avui encara sou oberts, que això no molta gent ho pot dir al món de l'hostaleria. Sí, ara justament vam fer els 4 anys. Això vol dir que va bé. D'on surt el nom de Metro? Metro amb U, la gent que estigui escoltant, Metro amb U. D'on surt aquest nom? Això de fa molts i molts anys. O sigui, nosaltres vam enganxar el nom com a herència, diguem-ne. I tampoc el que volíem fer era canviar-li el nom perquè ja tenia una tradició, ja tenia una història i no se li podia tocar. I llavors, antigament se li deia Metro perquè l'entrada del local sembla això, no? Una boca del metro i, bueno... I el nom ja estava Exacte. Fa 4 anys que vau obrir, no sé quin era l'objectiu inicial quan vau començar el projecte i no sé si a dia d'avui ja l'heu assolit. Quin era i quin és l'objectiu de Metro? Fer una proposta diferent a nivell d'hostaleria i a nivell de cuina, que llavors per això comptem amb la Marta des dels inicis, i fer una oferta diferent del que hi havia a l'entorn. Direu que ho heu aconseguit? Mica en mica, sí. Penso que sí. A poc a poc. Ara en parlarem, d'aquí una estoneta parlarem de la vostra oferta gastronòmica. No sé ara mateix en plantilla quanta gent sou a Metro, quants treballadors sou, com us organitzeu el dia a dia, quants sou ara mateix? Ara som 8 persones. 8 persones que entre vosaltres us aneu repartint i cobrint tots els dies, després parlarem els dies que obriu. Ja ho teniu, suposo que ben organitzat. Després de 4 anys ja cadascú sap la tasca que ha de fer. No sé com definiríeu l'esperit de feina que teniu, l'esperit de Metro, la gent que hi vagi, què s'hi trobarà com a bar-restaurant? Algú més tranquil·let, algú més festiu, rebombori, silenci... Com és l'ambient? Hi ha dies i moments de tot. En el sentit de que, per exemple, pots anar al migdia i fer un menú diari que està força bé, realment en qualitat-preu molt bo, i llavors tens l'ambient més tranquil·let, més de gent que va a dinar, llavors pots anar per les tardes, hi ha més ambient, més nanos... familiar, sí. Sí, més familiar. Una miqueta de tot. Exacte. I llavors, si algun dia allarguem una miqueta i que la gent es pot quedar una estoneta, doncs ja la gent és més festiu. En aquests 4 anys suposo que ja han passat moments de tot, bons i dolents. No sé si en teniu algun que el teniu gravat a foc a la memòria, algun moment que tingueu del bar-restaurant Metro. Personalment, per mi, els 2 mesos del procés d'iniciació i de reforma local i tot el que va seguir llavors, sobretot els inicis. Almenys per mi, Sí. Aquells 2 mesos van ser... Sí. Jordi, Marta? Jo crec que també el naixement. Són especials. No, i el fet de cada any celebrar aniversari és com recordar també com va començar tot i les ganes de seguir millorant, seguir superant-nos. I,
i seguir creixent. Suposo que també teniu ja clientela habitual que teniu des dels primers dies que allà segueixen, i si segueixen allà o són molt bons amics o vol dir que feu les coses molt ben fetes, que jo crec Una mica. que ho esteu fent. Doncs anem a parlar de l'oferta gastronòmica. Quina és la vostra proposta gastronòmica per la gent que vagi a Metro? A veure, ara sí que és veritat que fa 2 anys que hem obert els migdies i fem el que ha dit en Jordi, el menú, que és un menú que al final el que volíem era doncs això, que la gent del poble pogués inclús venir 2 i 3 cops per setmana. I el tema de les nits sí que és una miqueta més, jo diria, divertit, perquè fem entrepans, no sé, del que volem. Doncs de fricandó, de mandonguilles, hem fet entrepans de calamars farcits, Una miqueta i de caneló, vull dir... Bueno, el que us ve de gust aquell Sí. dia, i que la gent, dia que vagi, dia que pot provar coses diferents, que no Sí. teniu un menú sempre el mateix tancat, sinó que una miqueta algun dia podeu variar alguna cosa. bueno, fem canvis de carta, fem suggerències, i si setmanalment se'ns acuta alguna cosa, doncs ho tirem endavant. Sí. Hi ha algun plat o algun producte que sigui com el vostre emblema principal a Metro? Home, jo crec que les mandonguilles, l'entrepà de mandonguilles i l'entrepà de pilota són com els tops. I agraden, aquests. Sí. Com trieu els ingredients que feu servir? Suposo, depèn de la temporada, també els proveïdors. Com heu escollit? Suposo que des del principi ara potser heu anat canviant cosetes. Com ho escolliu, tot això? Bueno, sí, funcionem molt per temporada. Vull dir, quan fem carta d'hivern, comencem una mica amb el tema de tardor, afegim bolets, bueno, doncs, fruita de tardor, llavors a l'estiu sí que fem més amanides, més coses fresques i tal. Bueno, ens basem una miqueta amb el que ens ve de gust, Vull dir, I la relació amb el producte de proximitat? És fàcil tenir producte de proximitat amb un preu que sigui assequible a l'hora de comprar-lo, a l'hora de poder-lo vendre? bueno, Déu-n'hi-do. Sí, Déu-n'hi-do. Això sí que ho intentem treballar amb pagesos doncs d'aquí, bueno, de fet la carnisseria és de la família de l'Enric, vull dir que més pròxim que això. No, ho teniu ja ben a prop. No sé quin paper té la cuina creativa dins el vostre restaurant. No sé si creeu moltes coses o sou bastant ABC de la cuina. No, això... Jo això diria la que Marta. sí. Jo diria que sí que som creatius. Us agrada crear i Sí. innovar? Sí. Sí. I a més és algo que crec que fem tots junts. Vull dir que ho posem molt en comú. Sí, al final llancem idees en l'aire a vegades i no t'ho esperes i et surt un entrepà o un plat que dius, ostres, cada un diu un ingredient i et surt. I real, funciona. és I així. lo guai és que a la gent li agrada, funciona i dius, ostres, aquí a lo tonto ens ha sortit una proposta bona. Clar, a l'hora de fer un plat o treballar algun producte, suposo que vosaltres sou els primers que ho proveu. Deu ser un bon moment, aquest, el d'haver de provar Sí, aquest és guai. els assajos, després surt, i depenent de la resposta del públic el deixeu o el traieu, o si us agrada ja a vosaltres ja el deixeu i ja se'l demanaran. O teniu en compte una miqueta el feedback de la gent? Bueno, si entra a la carta llavors es manté en els mesos que duri la carta, i si estem a suggeriments dura el que proposem. Important aquesta relació que teniu amb la gent que us ve a menjar, després en parlarem de com va. Doncs anem a parlar d'un dels motius principals al qual esteu aquí, que és aquesta iniciativa que li hem posat, o li vau posar com a títol, Si Caldes fos una coca. Anem a explicar d'on sorgeix aquesta idea de preguntar a la gent com seria Caldes si fos una coca. Bueno, arrel de que arribava la festa major de Caldetes, ens vam proposar doncs, que volíem com participar també a la nostra manera a la festa major. I vam dir, ostres, per què no sortim al carrer i preguntem a la gent que s'imagini un plat en versió Caldetes i que ens digui ingredients. I llavors, bueno, vam... Ingredients que podien tenir a veure o no entre ells, que ells s'imaginessin caldetes i pensessin en un ingredient que no podia faltar en aquest plat. I llavors, clar, vam sortir, com som nosaltres, i preguntes a tothom i et van dient doncs, el que se'ls hi passa pel cap. I llavors, a partir d'aquí ja entra la màgia de la Marta, en Carlos, la Gemma, en Roger... Bueno, els que treballem tots allà. Recordeu quins ingredients o productes va començar a dir la gent? Aquesta pluja d'idees De tot. Sí, temes relacionats amb el mar, no? Sí. I no. Bueno, sí. I no, vull dir, ens han dit hasta salamis, saps? Sí, no, de tot. Clar, aquí... Llavors, a partir d'aquí tries amb com pot encaixar millor. Quina resposta va tenir la gent a l'hora de sortir al carrer? Suposo que li agrada, la gent que se'l tingui en compte a quals plats. Va arribar el moment de decidir
tota aquesta llista, aquesta pluja d'idees, quins agafaríeu? Com va ser el procés, quants ingredients i quins vau agafar? A veure, ens vam centrar molt en que Caldes és un poble pescador, per tant, o sigui, el que no podia faltar era un peix. Crec que es va dir la sardina, es va dir el saitó i l'anxoa, o sigui, el saitó en vinagre i l'anxoa. Llavors, vam triar la sardina fumada perquè, bueno, aquí es fa molt, per exemple, per carnestoltes i així, la sardinada. Llavors, no sé què, ens van dir alguna espècie, no? Vam dir el romaní, llavors vam fer una maionesa de romaní i ens van dir tomàquet del Maresme, diria. I llavors el que vam fer és fer un tomàquet escabatxat, perquè l'escabeig també és molt típic, llavors vam fer un tomàquet amb escabeig. I crec que per acabar-ho de rematar, jo vaig decidir posar-li un fruit sec. Llavors vam fer, crec, ametlla picada per sobre. O sigui, la gent ara mateix, clar, aquí la ràdio és difícil, tot i que tenim imatge, no tenim les imatges per posar aquí, perquè no podem ensenyar a les càmeres. La gent que s'imagini, tanqui els ulls i s'imagini com és aquesta coca, què hi veurà a la coca i sobretot a quin gust té aquesta coca? A veure, la coca primer és una coca d'oli, no? Comprem, és una coca d'oli que torrem prèviament i li posem 3 filets de sardina fumada. Llavors alternem amb el tomàquet amb escabeig i posem uns punts de maionesa de romaní amb l'ametlla picada, torrada per sobre, i el gust, jo et dic espectacular, però què t'haig de dir? Clar. La gent suposo que ja l'ha vingut a provar. Quin és el feedback de la gent? Bueno, l'hem Molt hagut positiu, de posar sí. a suggeriments Sí. perquè ens la demanen molt. Sí. Si haguéssiu de descriure una miqueta el poble Caldes en altres productes, a part d'aquests, en teniu algun que us vingui al cap? No sé si sou de Caldes, si passeu moltes hores a Caldes, algun producte que per vosaltres identifiqui el que és Caldes? Bueno, és més, vam posar sardina fumada, em sembla, per un tema de correfoc, que és molt... és com emblemàtic aquí, Caldetes. Jo és que et diria que crec que a la coca hi porta el més... Tot el més característic. Jo crec que sí. No sé si va ser fàcil implicar la gent del poble en aquest procés. Està molt bé perquè molt fàcil. la gent s'engresca fàcil i quan té a veure amb el menjar, jo crec que la gent no té gaires problemes. Ha estat fàcil, no? Molt fàcil. Sí. Quin missatge rebeu del públic? No sé si... Clar, no sé si parlar d'emocions, perquè el menjar és típic parlar d'emocions, però no sé si ha arribat a aquest punt, aquesta coca, esperem que sí. Què rebeu de la gent? Com els hi ha agradat? Com els hi ha sentat aquesta coca? Els encanta, realment sí. I, bueno, és el que et dic, ja esperen la següent, en el sentit de que, hòstia, han provat aquesta, ara la següent què fareu, què us inventareu? I el contrast aquest de sabors que dona aquesta coca, doncs... és el que et dic. Us pregunten molt coses que porten, que no acaben d'identificar, a veure si inclús a casa algun dia que vinguin els amics li poden fer, us pregunten una miqueta tot el que porta. Sí, bueno, no, amb aquesta coca i amb d'altres plats que tenim a la carta, la gent sí. Això que la gent ho vol fer a casa. I pregunten i per també imitar-ho a casa. Clar. Per intentar portar-s'ho... El dia que venen els amics o la família, intentar sorprendre i fer allò... Sí, hi ha plats que... Sí. Que ho intenten. No sé si, a part d'aquest projecte de la coca, veient que ha estat un èxit, ja en teniu més una miqueta comptant amb la gent del poble. Quins projectes gastronòmics teniu cap endavant? No sé si teniu alguna cosa pensada o ara que la gent gaudeixi primer de la coca un quant temps. Sí, la idea seria que la gent gaudeixi d'aquesta coca, de la carta que tenim actual, dels suggeriments, i sí que podria ser una bona idea en un futur replicar de nou aquesta proposta. Sí. Doncs ara anem a parlar, perquè la coca ha estat meitat vostra, meitat del poble, diguéssim, de la gent que ha anat dient la seva. Quina relació teniu amb la gent de Caldes? No sé si només teniu gent de Caldes, teniu gent de les 3 viles que us ve habitualment al restaurant. Com és això del dia a dia d'un bar-restaurant en un poble com Caldes? Tenim molta gent de Caldes, evidentment, però sí que ens ve molta gent de Llavaneres, de Sant Vicenç, Mataró, i a més t'ho diuen, Arenys de Munt... Sí, tenim jo crec una oferta interessant i més enllà d'això estem oberts totes les tardes, nits, llavors dones una opció per la gent que un dilluns, per exemple, hi ha menys oferta que un cap de setmana. Teniu un bar-restaurant aquí a Caldes, no és el mateix que tenir-lo, per exemple, a Barcelona, a Mataró. Com és i què és el millor de tenir un negoci en un poble com aquest?
Potser la fidelitat de la gent. Al final és això, és el client que et ve és quasi com un amic, diguem-ne. Llavors entra per la porta, ja el coneixes, li preguntes com li ha anat el dia, ell també t'ho pregunta a tu, llavors es fa molt fàcil tot. A part de vosaltres, Caldes tindrà altres restaurants. No sé com veieu ara mateix l'oferta gastronòmica de Caldes, tot i que dins del paper és gairebé competència, però ens hem de recolzar entre nosaltres i no sé si està gaire viva ara mateix l'oferta gastronòmica a Caldes d'Estrac. Bueno, jo crec que com més siguem, més treballarem. El sol al final ha de sortir per tothom. A mi m'agradaria que hi hagués més gent fent menús, per què no? Perquè si no jo no sé on anar, per exemple, vull dir. Però ara mateix com està? Hi ha prou restaurants de qualitat, llocs on puguis anar, varietat? Sí, i tant. Clar, els que hi ha són de qualitat, hi ha poquets, però els que hi ha sí. N'han obert de nous, n'han tancat alguns, però sí, a priori està animadet. La salut està bé. Suposo que heu anat veient companys vostres que han hagut de tancar restaurants i això passa, per sort vosaltres aguanteu i que duri molts anys així. No sé com veieu el futur gastronòmic de Caldes i també de Metro. No sé si, per exemple, els takeaways que la gent no vol moure's gaire de casa us ha empitjorat una miqueta el negoci, una miqueta el nivell econòmic de la gent s'ha vist repercutit dins del vostre restaurant. Com veieu el futur? Bueno, en el nostre cas tenim un tiquet mig que tampoc és molt elevat, llavors jo crec que ens permet tenir un públic fidel i un públic que pugui repetir més d'un dia al llarg de la setmana. Llavors, en aquest sentit i en aquest aspecte, nosaltres estem contents. I a nivell de menjar a domicili, vosaltres feu només menjar dins de Metro, també el porteu a casa, teniu pensat fer-ho? Si vol venir algú a fer el menú de migdia per emportar o a fer alguna cosa per la nit per emportar, ho fem. I sí que ens hem plantejat en més d'una ocasió el takeaway, de moment és una que tenim parat, perquè... Al final també és com si vols abarcar massa, diguem-ne, ens posaríem traves nosaltres mateixos. Llavors, com que ja ens funciona tal com ho estem fent, sí que algú ve per demanar per emportar, no hi ha problema en fer-ho. Però de moment portar-ho a casa no... I que Caldes no és el mateix que Barcelona, que Caldes si vols arribar al metro en uns minuts ja ho tens i no t'has de creuar tota una gran ciutat. Doncs acabarem fent això, fent una mirada endavant. Ara fa 4 anys que vau venir, fiquem 4 anys més endavant. Com us agradaria que seguís sent metro? Què hi canviaria, o sigui, poguéssiu canviar alguna cosa? Com voleu que sigui? Jo, per mi, que tot seguís com està. Penso que hem creat amb un grup d'amics algo molt xulo, que és com una família, i en el meu cas, per mi, a 4 anys vista, si tot és igual, seguirà bé. Exacte, que seguirà bé. Doncs avui hem parlat amb l'Enric, en Jordi i la Marta del restaurant Metro. Molta sort. Ens posem com a objectiu 4 anys més i tornem a parlar aquí a la ràdio i esperem que amb la mateixa il·lusió que teniu ara i amb més novetats com la que heu portat avui, que hem parlat d'aquesta iniciativa de si Caldes fos una coca. Animem a tothom a venir, a horaris del restaurant, que la gent ho pugui tenir clar, i localització. De dimarts a divendres, menús de 1 a 3 i mitja i nits de dilluns a diumenge. Doncs la gent ja sap, la gent de Caldes, de les 3 viles, que us queda ben a prop. Si no l'heu provat, ja podeu apropar-vos cap a Metro. Moltes gràcies als 3 i que seguiu tenint molta sort. Gràcies. 3vilesmedia.cat. La veu i la imatge de les 3 viles. Sant Vicenç de Montalt, Sant Andreu de Llavaneres, Caldes d'Estrac. El so de la costa del Maresme. 3 Viles Mèdia Ràdio. 3 Viles Mèdia.